En aquest vídeo practicarem el número 2, expressions racionals contra irracionals. D'acord? Es tracta de saber si aquesta operació dona un racional o un irracional. Sense fer-la, no cal fer-la, l'operació. Llavors, primerament, haurem d'explicar què és un nombre racional. Sí? O sigui, fem una mica de repàs. Racionals contra irracionals. Bé, denomino per Q a qualsevol número racional i a la seva vegada això podeu entendre com un número que es pot ficar com una fracció. D'acord? I denomino com a irracional, d'aquesta manera, com a qualsevol número que no es pot ficar com una fracció. Val? No fracció. En concret, són qualsevol nombre que té infinits decimals, d'acord? Infinits decimals no periòdics. D'acord? És a dir, que no es repeteixen infinitament amb un patró. D'acord? Exemples d'això? Doncs n'hi ha molts, n'hi ha infinits de fet, però hi ha el nombre pi, les arrels quadrades dels nombres primers, sí? El nombre fi, el nombre e, bueno, i una infinita llista que ara no podríem acabar. D'acord? Tenint això en compte, anem a veure què passa. Si jo faig un racional sumat, restat, multiplicat o dividit per un altre racional, això què dona? Doncs això és una fracció, no? Una fracció més una fracció dona fracció. Una fracció menys una fracció també dona fracció. Una fracció multiplicada per una fracció també dona fracció. I una fracció dividida per una fracció, veieu? Per tant, això no hi ha problema. Sempre, si tens dos racionals, donarà racional. El mateix amb irracionals. Si tinc un irracional que té infinites xifres decimals i el sumo, el resto, el multiplico o el divideixo per un altre irracional, això em donarà irracional, segur. Bé, no tan segur. Hi ha algunes excepcions, d'acord? Quines serien les excepcions? Doncs, per exemple, si agafo un nombre pi que és irracional i el resto del nombre pi, això em dona 0. I 0 no és irracional. 0 es pot ficar com una fracció, no? 0 partit per 1. I té cap decimal. Per tant, hi ha una excepció amb la suma o la resta, si vols, que és, vale, no puc utilitzar el mateix número. Sí? El mateix truc o trampa puc fer amb la suma. D'acord? No li puc sumar menys pi, perquè això em tornarà a donar 0. O el mateix truc o trampa amb la divisió, o amb la multiplicació. Vale? A la multiplicació no puc multiplicar-lo per 1 partit per pi, perquè això em donarà 1. I amb la divisió el mateix, no puc dividir-lo per pi, perquè això em tornarà a donar 1. Vale? Així que, en general, això passa, però amb l'excepció de que agafi el mateix representant d'irracionals i total que em dongui una cosa anòmala. Vale? Sí? I l'altra operació que podríem fer és mixta, no? Si agafo un racional i li sumo un irracional, què em donarà? Irracional. Per què? Perquè al sumar un irracional li ficaré infinites decimals que no em podré desempallegar. El mateix passa amb la resta. Si resto un irracional d'un racional, el mateix em passarà. Si li multiplico, el mateix em passarà. I si divideixo, el mateix em passarà. D'acord? Per tant, amb aquest esquema anem a intentar resoldre aquest exercici. Aquest nombre és una fracció. Per tant, és racional. I això és una arrel quadrada de 11, que 11 és un nombre primer, per tant és un irracional. Aquí ja podem tenir aquest esquema següent. Això és un racional i això és un irracional. Quin serà el resultat? Fixeu-vos, estem multiplicant dos nombres, un amb finits decimals i l'altre amb infinits decimals. Per tant, això tindrà infinits decimals, serà un irracional. D'acord? D'acord? Correcte. Vinga, anem a per un altre.
Ara ens diu que si A és un número racional, és a dir, que és una fracció, diferent de 0, 1 partit A, què és? Racional o irracional? Bé, és el número 1 dividit per una fracció, no? El número 1 dividit per una fracció, això serà una fracció. D'acord? Això segur que dona fracció. Val? Per tant, això és racional. Dos arrels quadrades de nombres primers, bé de nombres primers, no del tot, però sí d'una mica de productes de nombres primers. És a dir, que no acaben de ser... L'arrel de 23 sí que no puc solventar-la, val? Però l'arrel de 77 és 11 per 7. Sí? No és un nombre primer, però sí que és un producte aquí de nombres primers. Per tant, tampoc... Aquesta també seria un exemple. Són dos nombres típicament irracionals. Per tant, la suma d'irracionals és irracional. Sí? És a dir, dos números que tenen infinits decimals, en sumar-se tindran infinits decimals. D'acord? I per últim, l'última, ens parla de que tenim un número A per 25 i el número és irracional, té infinits decimals. Què passarà amb això? Bueno, el 25 és un número racional, però l'estem multiplicant per A que té infinits decimals, per tant aquest número tindrà infinits decimals, per tant, irracional. D'acord? I fins aquí el vídeo, espero haver-vos ajudat.